El Col·legi Vella de la Salut és un amic de tota la vida. És difícil poder definir aquesta escola amb una paraula, però crec que seria unió. Les relacions que hi ha entre la gent, els professors i tot, és molt agradable i a més aprens de les dues maneres, pràcticament, i a l'hora de fer-ho teòricament també. El que més m'agrada de l'escola és que et donen moltes oportunitats per fer i ser tu mateix. Crec que ens fa créixer com a persones en molts aspectes perquè ens ensenyen molts valors que jo crec que són molt bons i que ens serviran no només en l'àmbit educatiu sinó que també a la nostra vida personal. M'agrada que hi hagi un gran ventall també d'oportunitats artístiques, com per exemple la coral o grups en els quals ens puguem sentir tots relacionats com el grup de mediació. La seguretat que sé que em dona la preparació que porto de tota la vida que estic en aquesta escola. Per definir l'escola amb una paraula diria facilitadora. Jo crec que la paraula és confiança. L'escola per mi és una segona casa.